i seguint a Benicarló en Falles, si durant el dia ens ho passem bé, no hi ha que perdre mai la nit. I això ho fem també des de TVU i Ràdio Ulldecona. I és que per quarta ocasió, la Comissió Jove de la Falla El Caduf va presentar-nos Tu Falla Me Suena i de quina manera van sonar tots dalt de l'escenari. En esta quarta edició van haver un total de 8 actuacions, tant de manera individual com parelles o grups, les quals totes van optar a un únic premi. Així mateix, moltíssima gent se va plegar al voltant de la Falla El Caduf. Enguany se va canviar l'indret de l'escenari. Per tant, la gent de Benicarló, el món faller, se ho va passar força bé dins de Tu Falla Me Suena, on es va fer la presentació dels components dels jurats, en què també s'hi troben Marga Febrer i Carla Martínez com a falleres majors de la ciutat, Laura Pinyana com a actriu i directora de teatre, la coreògrafa Maite Gómez, l'animador de la xaranga mandanga Fernando i també la comissió de la Falla El Caduf, representada per Miguel Alcalá. Per tant, 8 participants que van donar el millor dalt de l'escenari. I com sempre passa en aquestes ocasions, doncs a lo millor un tema referències, el que sigui, però dins de l'ordre d'actuacions, tot just, hem de dir que una vegada més, dins d'aquestes 8 actuacions, vam tindre la representació, és la història d'un amor de los Panchos. I l'amor, qui el van donar dalt de l'escenari? Doncs persones molt conegudes a la ciutat de Benicarló, igual que els demés participants. Però això dels càrrecs, sense falles, doncs pues potser fa una miqueta més, perquè senyores i senyors, la guitarra la tocava millor que l'any passat, això sí, ho vaig poder comprovar. Marcelino Domingo com a alcalde, acompanyat de José Antonio Gellida i José Francisco Palomo, déu-n'hi-do, un bon trio escènic dalt de l'escenari, i la història de l'amor la van compartir tots els presents. Això sí, van enganxar més que els Panchos. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión, y en tus besos yo encontraba el amor que me brindaba, el amor y la pasión. Y es la historia de un amor como el baño triunfal, que me hizo comprender todo bien, todo mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura sin tu amor.